Poema de Carmen Plaza, Fora del paradís. Abocar la tendresa en el fruit màgic. Li va oferir a Adam la turgida textura de la carn. No va tenir temps de tastar-lo. Va palpar la rodona sentència abans que caigués damunt la terra humida i l'habitessin els cucs. Fou la dona primera per ordre cronològic. Fou la dona primera desterrada. Encara dorm al ras, fora del paradís. Ja està net i endreçat. Els armaris tancats, com les finestres. No s'han descuidat res damunt dels mobles. El dormitori amb el llit fet. La tauleta de nit amb el retrat de la noia amb els ulls il·luminats per un somriure. Tot l'hivern sola i escoltant el mar. Aturada en un bosc de cedres vells, toques la flauta. Quina tornada? No ho sé. Somreies, feliç. Em parles de vegades amb una veu potser l'equivalent del primigeni so. No deixis mai de tocar en el passat ni ara. Crea el so. Endavant, de la Joana Raspall. Respira fort, que l'aire és teu, i l'aire i tot et poden prendre. Un cop l'hagis respirat, és car com tu. És alè teu que no es pot vendre. Respira fort, que l'aire és teu. Trepitja ferm, que el lloc és teu. On hi ha el teu peu, no hi cap d'altre. La terra té per a tothom camins oberts. Lluita amb qui vulgui entrebancar-te. Trepitja ferm, que el lloc és teu. Parla ben clar, que el mot és teu i el pensament ningú no el mana. Si creus la teva veritat, llança-la al vent i que s'arbori com la flama. Parla ben clar, que el mot és teu. Bon dia. Bon dia a tots. Us recito un poema de la Juana d'Ibarburo que es diu La higuera. Porque es áspera y fea, porque todas sus ramas son grises, yo le tengo piedad a la higuera. Tengo yo en mi huerto 100 árboles bellos, ciruelos redondos, limoneros rectos y naranjos de brotes lustrosos. En la primavera, todos ellos se cubren de flores en torno a la higuera, y la pobre aparece tan triste con sus gajos torcidos, que nunca de apretados capullos se viste. Es por eso que yo le digo procurando hacer dulce y alegre mi acento. Es la higuera el árbol más bello de los árboles todos del huerto. Si ella escucha, si comprende el idioma en que hablo, qué ternura tan honda hará nido en su alma sensible de árbol. Y a la noche, cuando el viento abanique su copa, embriagada de gozo le cuente: hoy a mí me dijeron hermosa. Que tingueu un bon dia. Maria Mercè Marçal. Avui, 21 de desembre, he sortit al balcó. Sota una pluja que ja mainava, he vist els testos, les olles, els pots de conserva, plantats d'atzabares, de cintes, begònies, geranis i cactus, de cavallera de la reina, d'alegria de la casa, i el gessamí, que si se'n mor no se'n mor. Feia molts dies que no sortia al balcó, corrent darrere d'amors i d'altres coses. Rainer Maria Rilke. Ich lebe mein Leben in wachsenden Ringen, die sich über die Dinge ziehen. Ich werde den letzten vielleicht nicht vollbringen, aber versuchen will ich ihn. Ich kreise um Gott, um den uralten Turm. Und ich kreise jahrzehntelang und ich weiß noch nicht, bin ich ein Falke, ein Sturm oder ein großer Gesang? A petició d'una gran amiga meva, us diré un poema de Rainer Maria Rilke. Visc la meva vida. Visc la meva vida en cercles creixents que s'escampen sobre les coses. Tal volta l'últim no podré per fer-lo. Vull intentar-ho tanmateix. Giro entorn de Déu, torre antiquíssima. Fa mil·lenaris que jo estic girant i no sé encara què sóc. Un falcó
una tempesta o bé un càntic molt gran. Estimada Marta, de Joan Salvat Papaseit. Molt l'he estimat, i molt l'estimo encara. Ho dic content, i fins i tot un poc sorprès de tant d'amor que tot ho clarifica. Molt l'he estimat, i estimaré molt més, sense cap llei de mirament ni traves que m'escatimin al fondo plaer que molta gent dirà incomprensible. Ho dic content, molt he estimat, i molt he d'estimar. Vull que tothom ho sàpiga. Hola, he triat de la tercera part de La Tierra Baldía del Thomas S. Eliot unes estrofes. Aquesta tercera part s'anomena El Sermón del Fuego. Faig servir una traducció recent de l'Andreu Jaume. El dosel del río se ha roto. Los últimos dedos de follaje tratan de agarrarse y se hunden en la orilla húmeda. El viento atraviesa desoído la tierra parda. Las ninfas se han ido. Fluye suave, dulce Támesis, hasta que mi canción acabe. El río ya no lleva botellas vacías, papel de bocadillo, pañuelos de seda, cajas de cartón, colillas, ni otros testigos de noches de verano. Las ninfas se han ido. Y sus amigos, vagos herederos de ejecutivos de la City, se han ido y no han dejado señas. En la orilla del Lehmann me senté y lloré. Fluye suave, dulce Támesis, hasta que mi canción acabe. Fluye suave, dulce Támesis, pues no hablo alto ni extenso. Pero a mi espalda, en un golpe frío, oigo un estallido de risa muda y la percusión de huesos. De Jaime Gil de Biedma, un poema que es diu No volveré a ser joven. Que la vida iba en serio, uno lo empieza a comprender más tarde. Como todos los jóvenes, yo vine a llevarme la vida por delante. Dejar huella quería y marcharme entre aplausos, envejecer, morir. Eran tan solo las dimensiones del teatro. Pero ha pasado el tiempo y la verdad desagradable asoma. Envejecer, morir, és l'únic argumento de la obra. El meu poema escollit és Gener a llançar, de Maria Àngels Sanglada. Tant s'hi val, es podria dir, gener a Calonja. Començo. Recorda aquell diumenge de gener, ran del mar, ja florit de mimoses resplendents, amb els arços plens d'estrelles rosades, i el corb marí eixugant-se al sol, a ales esteses, cridadissa d'infants al jardí i una branca d'ametller, l'escalfor dels tions a la llar quan el capvespre allarga, les ombres dels xiprers, part de fora, i dels pins. El dia que ha nascut i crescut amb el sol, com un infant feliç, raïm madur al migdia, adult esdevingut en la tarda encalmada, i sense espasmes, ha mort lentament, per no entristir-nos rere les muntanyes. Que Déu et beneixi i et protegeixi sempre, que es facin realitat els teus desitjos, que sempre facis coses pels altres i deixis que ells es facin per tu, que construeixis una escala fins a les estrelles i pugis tots els esglaons, que siguis jove per sempre, que et converteixis en una persona sàvia, que et converteixis en una persona honesta, que coneguis sempre la veritat i vegis llum al teu voltant, que siguis sempre valent, que et mantinguis fort i dret, que siguis jove per sempre, que les teves mans estiguin sempre ocupades, que els teus peus sempre siguin àgils, que et mantinguis dempeus quan bufin els vents del canvi, que sempre tinguis el cor alegre i que soni sempre la teva cançó, que siguis
jove per sempre. Dia a tots i totes, soc la Diana. Us llegeixo un poema en anglès. És senzill, però crec que reflecteix la situació en què vivim ara mateix. Now, George the Knight was brave and bold, and many tales of him are told of how he rode about the land to see where he could lend a hand. George liked to help in any way he could, but never asked for pay, and if he found someone in trouble, he'd go and help them at the double. It's said that George would only fight for what he knew was good and right. One day he heard a tale quite sad of something very, very bad. A dragon breathing fire and smoke was terrorizing country folk, destroying crops, polluting waters, and even eating up their daughters. We can't have this, said George the Bold. That dragon really must be told to go away. His tricks must cease. He has to leave these folks in peace. But everyone was rather scared of dragons. In fact, no one dared to try to get the beast to stop destroying wood and field and crop. So George put on his armour bright and said that he would go and fight that dragon fierce, but then George would always fight for what was good. He wasn't feeling very brave, but knew that he should try to save the people of that troubled place. He knew that dragon he must face. Now this might seem to you quite shocking, but George was scared. His knees were knocking. His sword was shaking in his hand as he rode out to save the land. But being brave means fighting on, although you think all hope has gone. And George was brave, so faced his foe, although he didn't want to go. Then while he fought, his terror vanished, and soon that dragon he had banished. Now we can be like George the Knight, and always fight for what is right. And though we may feel small and scared, we should remember that George dared to go and fight despite his fears. He didn't run away in tears. And we can do the same, be strong and fight against all that is wrong. And when life puts us to the test, then we should try and do our best. We should be kind and helpful too, and love our God, and always do the things we should, whatever's right. Let's try to be like George the Knight. Segons Rojas Marcos, les paraules tenen gran poder terapèutic. Descriuen situacions, transmeten idees, sentiments i desitjos. Deu ser per això que m'agrada molt parlar amb els amics i companys. Us llegiré un trosset de l'últim llibre que m'he llegit, que és 1000 sols esplèndids i que a mi m'ha arribat a l'ànima. La Laia es va tornar a imaginar la platja. Ara el cant se sentia per tot arreu i cada vegada més i més intens. Li va inundar les orelles. Ofegava qualsevol altra cosa. Les gavines eren mims emplomallats que obrien i tancaven el bec en silenci, i les ones s'estavellaven i es convertien en escuma, però en silenci. La sorra cantava, cridava, un so com una dringadissa. No era una dringadissa, no, un xiulet. La Laia va deixar caure els llibres i mirar cap al cel. Es va protegir els ulls amb la mà. Després, un ruixit eixordador. Darrere seu un flaix blanc. El terra tremolava. Una cosa calenta i potent li va venir pel darrere. Li va arrecar les sandàlies. La va alçar de terra i ara volava, serpentejava i feia girallonces en l'aire. Veia el cel i la terra. El cel i la terra. Un tros de fusta encesa li va passar per damunt i 1000 fragments de vidre. A la Laia li va semblar veure les esberles d'una en una, fent tons al voltant seu, a poc, una vegada i una altra. També veia el sol, amagat en cada trosset de vidre, petits arcs de Sant Martí, minúsculs i bellíssims. Llavors la Laia va xocar contra un mur. Tenia la cara i els braços esquitxats de terra, vidre i pedres. L'últim que va veure va ser una cosa que queia a terra, molt a prop seu. Un tros sagnant d'alguna cosa damunt la qual hi havia la punta d'un pont vermell que apareixia enmig d'una boira espessa. Espero que us hagi agradat i us animeu a llegir-lo.
Calonge queda envoltada com pubilla festejada per una cort de fadrins en una anella daurada que l'abraça i l'embolcalla des del mar a la muntanya de braves cales i pins. És petxina nacarada al peu de la serralada de les formoses Gavarres que, fent camí pels molins, s'obre a una ampla planada tropical i perfumada, plena de llum i d'encís. Arribis per on hi arribis, t'enlluerna el verd i el blau, colors de força i dolcesa, colors de calma i esplai. Mimoses i bugambílies, tarongers i romaní, i l'elegant atzavara que el cel mira agosarada, floreixen en el teu si. Les roques pel mar tallades, fent barrera als temporals, semblen, quan el vespre arriba, la cordada de gegants que protegeix amb bravesa aquesta envejada joia, terra d'infinits encants. Molts anys conserves d'història, de batalles i traïcions, però sempre has estat forta i amb fermesa has defensat l'empremta del teu orgull, la força que encara dones als que et portem dins el cor. En ma terra del Vallès, 3 turons fan una serra, 4 pins un bosc espès, 5 quarteres, massa terra. Com al Vallès no hi ha res, però 4 corrandes d'exili. Ognos, Luis Cernuda. Hay destinos humanos ligados con un lugar o con un paisaje. Allí, en aquel jardín, sentado al borde de una fuente, soñaste un día la vida como embeleso inagotable. La amplitud del cielo te acuciaba a la acción, el alentar de las flores, las hojas y las aguas a gozar sin remordimientos. Más tarde, habías de comprender que ni la acción ni el goce podrías vivirlos con la perfección que tenían en tus sueños al borde de la fuente. Y el día que comprendiste esa triste verdad, aunque estabas lejos y en tierra extraña, deseaste volver a aquel jardín y sentarte de nuevo al borde de la fuente para soñar otra vez la juventud pasada. Cançó de bressol de la mar. La nit sospira i en l'arena bat. Pèndol segur, la presonera. Vinc a cercar la teva soledat. Dorm, que la nit és clara. Sota la lluna dansen els dofins. Dibuixen breus garlandes vives. Vull somiar, perdut en tots camins. El tamariu tombreja. Ai, com s'apresa a palpitar mon cor. Esclau de 3 paraules fondes. Digueu-li la paraula que no mor. Tria coixins de lluna. Fràgil escata, perdurable, encís. Amagues algues i sirenes en el teu trèmol paradís? Dorm i somia, que la vida passa. Jo avui us llegiré una poesia d'en Ventura Gassol, escriptor català que va néixer el 1893 i va morir el 1980. Es diu Les tombes flamejants. Fou una pàtria. Va morir tan vella que mai ningú no la gosà enterrar. Damunt de cada tomba un raig d'estrella, sota de cada estrella un català. Tan a la vora del mar dormia aquella son tan dolça de la mort que les sirenes dia i nit oïa com li anaven desvetllant el cor. Un dia es feu una claror d'albada i del fons de la tomba més glaçada fremí una veu novella al cant dels cants. Foc nou, baixa del cel i torna a prendre. Ja ha sonat l'hora d'esventar la cendra, pàtria de les tombes flamejants. Primavera, benvinguda. Tu fas miracles de vida. Renoves, verdeges la fulla i de la foscor fas fugida. Deixa'm que canti per tu
el goig de veure els colors dels arbres un a un i de totes les flors, les olors. Hem passat la Pasqua. Per nosaltres ha estat ara i així, i si ha estat aprofitada per pensar i per obrir camí, alguna cosa ens ha meravellat o bé algú hem sorprès amb històries, contes que hem explicat. El millor de tot ha estat un somriure, un bes i una mirada anhelada, corresposta, immortal, que és quan per innocent és alada, com un àngel protector que ens dona la seva ombra, amb aquella càlida de favor tan perfecta com l'obra que ens ha fet a tots. La diada de Sant Jordi és diada assenyalada per les flors que hi ha al mercat i l'olor que en fan els aires, i les veus que van pel vent. Sant Jordi, mata l'aranya. L'aranya que ell va matar tenia molt mala bava, taranyinava les flors i se'n xuclava la flaire, i el mes d'abril era trist i els nens i nenes ploraven. Quan el sant hagué passat, tot jardí se retrobava. Per això cada any per Sant Jordi és diada assenyalada, per les flors que hi ha al mercat i l'olor que en fan els aires. Aquest Sant Jordi que sigui igual que els altres.